Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquí estem, al Tarragona 100%, en aquesta setmana de Sant Jordi, parlant precisament d'algunes de les moltes activitats que s'estan programant a la ciutat, algunes de les quals, per cert, no es faran precisament demà divendres, sinó que s'allargaran durant el cap de setmana. Són, per exemple, les propostes del Port de Tarragona per aquest Sant Jordi. Avui ens acompanya Montse Dan, la directora de Port Ciutat. Montse, molt bon dia. Molt bon dia. Primer que res, per què heu decidit organitzar aquestes activitats vinculades a Sant Jordi, però també fora del 23 d'abril, i destinada sobretot al cap de setmana? Doncs, com ja sabeu, des del Port tenim aquesta voluntat, no?, d'anar creant activitat cultural i social durant el llarg de l'any. I més després, doncs, de la pandèmia, tenim encara més ganes i més il·lusió de poder-ho engegar. Vam estar pensant, però Sant Jordi és divendres, Sant Jordi realment s'apleguen tot el tema de les paradetes, a nivell de roses, de llibres a la Rambla, i vam voler respectar, doncs, aquest dia tan tradicional de tota Catalunya, però també de Tarragona, i concentrar l'activitat a lo que era, sobretot la tarda del divendres, que començarien amb golondrina, i dissabte i diumenge. També és quan el Port i el Moll de Costa té més afluència de públic, llavors vam dir, doncs, escolta, podem combinar-ho tot, no? Sant Jordi manté, doncs, el seu origen i estarà per la Rambla, i el cap de setmana convidem a tots els visitants i més, doncs, de la ciutat i del voltant a vindre i a passejar i gaudir d'aquestes activitats. Heu preparat diverses visites guiades, heu preparat un espectacle per la tota la família, heu muntat o es muntarà fins i tot una parada de llibres. Explica'ns una mica el sentit de les propostes que feu des del Port. Hem volgut aglutinar les propostes de les diferents espais que tenim. Com sabeu, apleguem el teatret, apleguem el museu, l'arxiu, les exposicions. Llavors, doncs, com sigui, anem fent un degoteig d'accions, vam considerar, doncs, que era un bon cap de setmana per aglutinar-les totes i, doncs, convidar la gent a passejar, no?, pel Moll de Costa, a baixar i a viure un dia de festiu, unes jornades festives al voltant de Sant Jordi. Volem arribar a tot el públic. Aquest programa s'ha concebut, això sí, en formats, doncs, d'aforament limitat, doncs la situació no ens permet altres actes, i sempre amb reserva prèvia, però arribar una miqueta a tots els públics. I sempre en espais externs, per cert? Alguns, la majoria seran, sobretot els que són de més afluència del públic. Per exemple, hem hagut de renunciar a fer les titelles al teatret. Nosaltres al teatret ens apassiona aquell espai, aquell escenari, però sabem que l'aforament és reduït, són molts nens que entren, inclús alguns, doncs, de petits que entrarien sense mascareta, i considerem, doncs, per la situació que vivim, que era millor, i més de cara al bon temps, doncs, treure-ho al carrer, i traslladem aquest espectacle, per exemple, infantil, que organitza el teatret, davant de la placeta que tenim just davant del Tinglador. D'aquesta manera, doncs, tots estarem, doncs, gaudint encara més, doncs, d'aquesta oferta. I la resta de qüestions que dèiem, aquestes visites guiades, hi ha alguna visita teatralitzada, els passejos en golondrina? Els passejos en golondrina és una campanya que tenim èxit, assolit sempre que ho traiem. Vam començar l'estiu passat amb els caps de setmana i alguna tarda, i penseu que sempre que traiem aquestes places, normalment per campanya són al voltant d'unes 900 places, esgotem en 24 hores. En 24 hores, poc més, les tenim esgotades. Llavors pensàvem que per Sant Jordi o aquest cap de setmana posterior de Sant Jordi també havien d'estar. Aquestes golondrines seran el divendres a la tarda, el dissabte al matí i dissabte a la tarda, i diumenge al matí. S'ha de fer la reserva a exposicions@porttarragona.cat, i si encara queden places, que animem, perquè queden algunes però molt poquetes, doncs rebran la reserva amb la confirmació del dia i l'hora. Què volem amb la golondrina? Doncs, com sabeu, al Port realment són els grans desconeguts, no?, del territori. Doncs són espais de treball que estan tancats al públic, i la golondrina ens permet tindre aquesta visió del Port des de mar i també del nostre litoral. Com veiem que agrada, i sobretot, doncs, de cara al bon temps, ens animem a la gent a fer aquest passeig, que és cert que ara també s'esgoten abans perquè l'aforament també és limitat. Ens passem unes 15, màxim 20 persones per barca. Quan les coses vagin millor, doncs sí que realment, doncs, permetrà aglutinar més gent amb cada passeig. Però animem, com dèiem, que queden molt poques places. I tenim visites guiades. Tenim visites guiades, sobretot per part del museu i de les exposicions.
El que estem veient, doncs, el moll de costa, sobretot les exposicions i el museu, malgrat la pandèmia i les restriccions, han sigut dels espais que ens han permès sempre que hem pogut obrir al públic i tindre molts visitants. Però volem donar-li un punt més, no? Un valor afegit en aquests dies. Llavors vam pensar de fer les visites guiades. Per part del museu són dos, un el dissabte i un el diumenge al matí. Una seria la visita al Serrallo i posterior visita en Golondrina. Amb aquesta visita el que es fa és conèixer l'origen del barri, els espais i els edificis més emblemàtics, aquesta història del barri del Serrallo, que és el nostre barri. I després se finalitza amb aquest passeig en Golondrina per acabar de conèixer doncs la realitat del Serrallo. L'altra visita guiada organitzada pel museu és pel Baldomero. És un personatge real, era un dels primers estibadors que va viure i que va treballar al Port de Tarragona, i ens explica una mica l'evolució. Inclús ens queixa de que les grues li han tret la feina que estava fent i que realment no se'l treu, sinó que s'adapta. No? Ens està ensenyant aquesta evolució tecnològica, com ha anat evolucionant el Port de Tarragona i alhora l'evolució del comerç. Doncs aquesta és la visita que es fa realment al museu, en aquesta exposició temporal del museu que tenim al Tinglador 2, i inclús s'acaba doncs, amb una visita al moll de costa. I l'altra visita guiada és la de l'exposició Palau Ferrer. Tenim una exposició fins al 13 de juny sobre aquest autor, que és emblemàtic, i realment us animem perquè només entres al Tinglador, t'inunda, t'enganxa, t'apassiona dels colors doncs, que transmetia aquest autor. I és un dels familiars, que és el comissari de l'exposició, que ens explica una miqueta tota aquesta evolució de l'autor des dels seus inicis fins a la seva mort. Aquesta programació pel cap de setmana de Sant Jordi, que a més sembla, segons les previsions meteorològiques, que tindrem bon temps, per fi, després d'una setmana que Déu-n'hi-do, aquesta programació de Sant Jordi és d'alguna manera, Montse, el punt de represa de més activitat cultural progressiva al voltant del moll de costa? Així ho hem concebut, esperem, Ricard, perquè és cert que moltes vegades havíem planejat, havíem tirat enrere algunes activitats segons l'evolució, hem anat fent sempre, doncs, com dèiem, no?, amb aforament limitat, però teníem ganes doncs, ja d'engegar una programació molt més estable i molt més activa. Així és, així amb Sant Jordi volem. Amb tota la prudència del món. Amb tota la prudència del món, perquè això també m'ha après d'adaptar-nos, però bueno, el mes de maig ja tenim també unes... col·laborem amb les jornades de la Segona República i tenim unes jornades que ja vindrem un altre dia a explicar-ho, però que realment de gran rellevància, que seran sobre personatges molt destacats en la Segona República i doncs autors que poden... especialistes en aquests personatges. Ho farem al Tinglador 1, que serà també unes exposicions i unes xerrades alhora virtuals i alhora presencials, i el mes de juny doncs, ja també tenim les festes ja del barri, que esperem, com dèiem, tota prudència, ho deies molt bé, però sí, esperem engegar al màxim. Mentrestant, a més el moll de costa hi ha en obres al Museu del Port, recordem que s'està remodelant a fons el Museu del Port i que hi ha una exposició temporal al Tinglado 2, les obres van al ritme en fi, que estava planificat, i quan penseu que es pot obrir el nou Museu del Port? No parem, amb el museu no parem, i estem molt il·lusionats perquè serà un projecte de territori, un projecte de ciutat que marcarà un abans i un després. El museu ja ho sabeu que és un dels museus més visitats, hi ha una implicació d'escoles molt gran, ens passen uns 12.000, 15.000 estudiants a l'any, i creiem doncs, que amb aquest nou museu encara doncs, li posarem la guinda al pastís. No? Les obres segueixen a bon ritme, la idea és, com vam dir, que per a juliol així pugui estar inaugurat el nou museu. Per tant, suposo que el juny és quan es farà el trasllat, no?, de l'exposició temporal, que són part de les peces que realment acollirà el nou museu, i tindrem una nova realitat, com dèiem, que ens emociona tant per al territori, per la ciutat, com per les escoles, però també inclús també a nivell turístic. Serà un atractiu turístic més de la ciutat amb aquesta història, amb aquesta evolució que es mostrarà amb un museu completament nou, amb un concepte
més trencador que esperem que apassioni a tots els visitants. I amb el Tinglado 2, que ara està ocupat temporalment pel Museu del Port, què vol fer el Port? Ja sap què vol fer de cara, per exemple, ja a la temporada que ve, sí, un cop s'inauguri el Museu del Port? També estem ara acabant de configurar una mica, doncs, ens agrada pensar que hem d'especialitzar cada espai en alguna de les àrees. Això ja estem treballant, doncs, perquè pensem, doncs, que tenim el Tinglado 1, el Tinglado 2, els refugis, cadascú, pensem que ha d'acollir un tipus d'activitat, doncs, que la gent li permeti realment visualitzar ràpidament què pot veure en un o l'altre. Però sí, el Tinglado 2 tenim pensat, tenim ja molta acció, ha sigut un espai referent en l'àmbit d'avantguarda, d'art d'avantguarda i de referència al territori, i volem que ho continuï sent. Nosaltres al setembre ja tenim alguna exposició programada, i la idea és sempre, com dèiem, doncs, amb aquesta intenció d'anar definint molt bé i especialitzant cada espai, però donar-li activitat contínua perquè així s'ho mereix, i que ens, inclús podríem dir, vull dir, mira que tenim activitat però ens falten espai. Són moltes les propostes que rebem i moltes les propostes que volem mostrar. Doncs per acabar l'entrevista li pregunto per un altre equipament que ja ha esmentat durant la conversa, que és el Teatret. Sí? Que el Teatret, per qüestions de capacitat, és el que ha estat d'alguna manera, doncs, sense activitat durant tot aquest temps. Preveuen poder fer alguna cosa a l'estiu? Encara no? El Teatret potser ha sigut els més perjudicats, això és cert, perquè el Teatret tenia una programació contínua. Sí que hem intentat estar present amb el Teatret i fer-ho de manera virtual, si no ho podíem acollir, o perquè l'afluència de públic era molt limitada, però fèiem les actuacions al Teatret i les mostràvem. Vam fer la final de Portautors, va tindre molt d'èxit de manera virtual. Però el Teatret estem treballant en una programació potent per aquest any. Fa 5 anys de la seva posada en marxa. A l'estiu, per la Verge del Carme, farà 5 anys de la seva posada en marxa, i això, doncs, ens permet, i encara estar més il·lusionats, per fer una programació de referència. No, encara no puc avançar, però el mes d'agost, i si no podem fer el Teatret, sortirem al carrer. Però des del Teatret estem preparant una proposta a nivell artístic i musical, jo crec que bastant potent per l'agost, i després, doncs, totes les seves activitats que ja són estables, com és el Portautors, o accions també a nivell familiar, que esperem que si en poc que puguem tornar a una certa normalitat, també hi serem. Doncs a veure si podem celebrar aquest 5è aniversari de la recuperació del Teatret del Serrallo. Però, en fi, això serà més endavant. De moment el que tenim ara aquest cap de setmana és la programació de Sant Jordi amb aquestes propostes del Port de Tarragona que complementen la gran festa de la Rosa i del Llibre que se celebrarà aquest divendres, bàsicament al voltant de la Rambla Nova, que és l'epicentre de la ciutat, però després, com dèiem, tenim totes aquestes activitats programades pel cap de setmana al costat del mar i que promou el Port de Tarragona. Montse Dant, directora del Port Ciutat, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I que vagi molt bé. Feliç Sant Jordi. Igualment. A la Montse i a tothom, a tots els que ens escolteu i ens veieu, feliç diada de Sant Jordi. Des d'aquí, des del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.